Molt bona vesprada, benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià, del Sénia al Segura, el diari de la veu de la veu del País Valencià et saluda. Estem nerviosos, avui estem nerviosos, sí, perquè és un dia important, és un dia especial, perquè avui van a trencar així el silenci algunes de les persones que van viure això brutal, com ells mateixos han definit al nostre diari, massacre de fa uns quants caps de setmana a Castelló de la Plana. El feixisme està ahí i continua, i s'ha de contar i lluitar. Així no hi ha embagatges. Sí, però abans anem amb altres cosetes que tenim a la redacció, anem a parlar d'altres qüestions i repassem, com normalment sol ser habitual, les portades del dia al diari La Veu del País Valencià, el nostre diari. Recorda que pots agermanar-te en agermanatalaveu.com. Seria impossible fer aquest programa sense la teua col·laboració i sense els vostres agermanaments. Necessitem el vostre suport i és el que ens dona vida per a poder fer este diari independent al nostre país i també com per a poder fer aquest programa. Moltes gràcies. Comencem. I viatgem fins a la redacció del diari La Veu, perquè allà tenim en aquest moment i ara mateixa totes les notícies més destacades i més importants. Obrim amb una que ha de veure amb el tema que anem a tractar, un dels temes, dels dos temes que anem a tractar en el dia d'avui. Presó per a tres dels detinguts de l'atac feixista a Castelló de la Plana. Estan acusades de delictes d'homicidi en greu temptativa, lesions, desordres públics i delicte d'odi. És una informació de Sebastià Carratalà, en portada en el nostre diari. També portem en la nostra portada: quan els governs són hostils amb la llengua, calen ciutadans conscienciats. Una entrevista també de Sebastià Carratalà. En aquest cas parlem amb el president de la Plataforma per la Llengua, Òscar Escuder. El dissabte opta a la seua reelecció. Joves del País Valencià protesten contra la visita del rei espanyol a Gandia. Manuel Lillo és el que signa aquesta informació. Un grup ultra denuncia per enaltiment del terrorisme l'IES de Bellreguard. Un mural en el que es representa el cantant Fermín Muguruza és el que és objecte d'aquesta polèmica. Editorial, el viatge de Mazón a Barcelona. En aquest cas van poder escoltar al president de la Generalitat parlar en valencià davant de tota la plana major de Foment del Treball, la patronal catalana, i hi ha moltes coses que extraure de la seva visita a la ciutat comtal. I fins així el nostre repàs a les portades. Recorda que pots veure i llegir moltes més notícies al diari La Veu del País Valencià. Nosaltres continuem i seguim així al nostre podcast de La Veu del País Valencià. Recordeu que després d'aquesta entrevista amb un dels membres de la Cosa Nostra tindrem ni més ni menys que a Pepe Mocholí, que és corredor de llargues distàncies en un moment i després de curtes distàncies, i ens contarà la seva història, una persona que ha fet 42 edicions de la Marató de València, només s'ha perdut una i per una operació. Estarem amb la seva història. Però en aquest moment és l'instant de saludar al nostre periodista i especialitzat, jo crec que podríem dir, en el diari La Veu del País Valencià, quasi en els delictes d'odi.
Joan Canela, què tal, com estàs? Hola, bona vesprada. Bona vesprada. Moltes gràcies per estar així en un dia, jo crec que important, després d'aixes detencions. No sé si vols destacar alguna cosa més a banda de les detencions, tu que has tractat el tema d'aixa agressió. Podries fer-nos un xicotet resum de 5 minutets, 2 minuts, de com ha sigut aixa... Avui jo crec que el més interessant és que la gent de Castelló expliqui, segur que té més informació sobre el terreny que la que puga tenir jo. Jo fins on jo sé fins ara no ha trascendit la identitat de cap dels detinguts. Se suposa, o se pressuposa, o se rumoreja que són gent del Frente Orellut, el grup d'ultres d'extrema dreta del Club Esportiu Castelló, però jo crec que no se sap encara, no? I el que sí ha comunicat la policia és que els imputa delictes tots els 8, delictes d'odi, de desordres públics, d'agressió i a 3 d'ells d'homicidi frustrat, intent d'homicidi, que seria pel cas del xic, doncs, que van matar, és que de fet va ser així, no? Per sort, doncs, no hem de lamentar un nou cas de Guillem Agulló, però realment jo crec que la voluntat, o com a mínim l'intent, doncs, hi era. Uh-huh. Anem a saludar ja en aquest estudi a la persona representant de la Cosa Nostra. Hola, què tal? Hola, bona esperada, com va? Vols dir el teu nom? Sí, bueno, soc José, soc membre de la Cosa Nostra i vinc un poc com a portaveu. En imatge per a les persones que esteu en directe en el YouTube del diari La Veu del País Valencià i en el web, no estareu veient la imatge de José perquè ens han demanat des de la Cosa Nostra i ell en particular que no isca la seva imatge. José, de què teniu por? A veure, no és tampoc por el que tenim, simplement és precaució. I pues, tant de ja no tant de dels agressors com també per part de la policia i la investigació que puguem fer darrere. Uh-huh. No sé si Joan tens alguna pregunta. Jo crec que de tot el que no sé si has pogut llegir la notícia que van publicar nosaltres al diari La Veu del País Valencià, hi ha alguna cosa que vulguis matisar? Com va ser això? Molta gent davant del casal, gent amb xiquets, se'n va la policia, segons hem pogut saber, i en un moment venen entre 20 i 30 persones amb carasses, caputxes, passamuntanyes, i amb barres de ferro i bats de béisbol comencen a agredir a les persones que estaven allí de forma indiscriminada. Recordem que la persona de Vila-real que va estar ingressada en l'UCI no tenia cap relació amb el casal de la Cosa Nostra. És correcte? Sí, és completament així. Jo el que puc donar és un no tant un testimoni, o sigui, sinó la lectura que fem nosaltres i el relat que donem, que és el que vam viure entre totes, però bàsicament és com un relat. Estàvem allà de festa i en un moment determinat de la nit van aparèixer entre 20 i 30 persones amb palos i diversos objectes, van començar a carregar indiscriminadament i el moment en què aquells se'n van anar va ser just quan va arribar la policia local, se va ficar entre ells i nosaltres, a d'ells es van deixar marxar tranquil·lament, no recordem identificacions ni res. I mentre pues, a nosaltres ens van estar increpant, inclús ens van colpejar en els escuts, ens van treure porres extensibles i fins i tot van obstaculitzar que els serveis... En els escuts i porres extensibles de qui parles? De la policia? De la policia local, de Castelló. En un moment determinat de tensió, quan se van ficar entremig dels nazis que van fugir i de nosaltres. Però bueno, o sigui, que també un poc assenyalar la excel·lent labor de la policia local en tot això, perquè no és una cosa, no, o sigui, no és un fet aïllat, recordem que és una policia local en un ajuntament que la Conselleria de Policia la té Antoni Ortolà, que és conegut membre de Vox, i que des del mateix moment que feia campanya electoral va fer vídeos per promocionar-se en la plaça que està al costat de la Cosa Nostra,
dient públicament que anava a fer tot el que estava en su mano per a que nosaltres deixarem de tindre activitat política. També en un marc en el que l'Ajuntament ha regulat una llei per a que no puguem fer cap activitat en aquesta plaça, per a que no puguem fer els nostres actes com portem fent 16 anys. No sé. Ese mateix matí va vindre la policia, va intentar llevar-nos, furtar-nos les barres que van ficar al carrer per al desenvolupament de la jornada. No van poder perquè pues, nosaltres érem més gent i no teníem forces suficients, però sí que van ficar una sanció administrativa a una membre de la Cosa Nostra per estar ahí i defensar que les barres estigueren. Va haver presència policial durant tot el dia i just en el moment en el que, o sigui, no és per mal pensar ni nada, però just en el moment en què se va cometre l'atac, no n'hi havia policia i la policia va tornar a arribar en el moment en què aquells se'n van anar i tornem a repetir sense cap identificació i sense cap penúria ni res. De fet, hi ha una cosa que a mi de la història, no? que em crida l'atenció, que clar, les festes de la Magdalena, no? El centre de Castelló està tot ple de gent, de festa, no? hi ha les diferents casals, no? amb les diferents rebelles, etc. I 20-30 persones amb pals se passegen per la ciutat i ningú els detecta. O sigui, no? Perquè hi ha un desplegament policial per qüestions de seguretat, bueno, aquí en Falles pues, veiem el mateix, no? Vull dir que quan hi ha grans massificacions de gent hi ha policia, diguem, per evitar jo que sé, qualsevol cosa, etc. I però just aquesta gent creu al centre... Bueno, també és de veres que José em corregirà, però el local on està la Cosa Nostra és un lloc que no està relativament al centre, està relativament apartat en certa mesura, hi ha llocs per als quals es pot accedir que no cal passar per el centre, no? També entre cometes, o sigui, està en el barri del Ravalet de Castelló, que és un barri antic, en moltes cases baixes, tots els carrers estan replets de colles, o sigui, és un barri que, tot i no ser absolutament cèntric, està a 3 minuts caminant del centre, està ple de colles i sempre n'hi ha molta vida i molta activitat, i sobretot en Madalena per els carrers, al costat n'hi ha una gallata. El dispositiu policial que n'hi ha a Madalena en general és desproporcional, o sigui, és més fàcil trobar-te un furgó de policia que un xiquet tirant petardos quasi, perquè n'hi ha moltíssima. I nosaltres pues, denunciem un poc això, no? Com és possible que passen aquestes coses en tota la preocupació que tenien sobre nosaltres i en l'instigament constant que ens porten mesos fent i que durant aquest dia ens estaven fent també. Mm-hmm. Joan, no sé si tens alguna pregunta. Bueno, sí, jo, clar, evidentment. Moltíssimes. Moltíssimes. Una és la qüestió de les detencions. Jo no sé si teniu més informació vosaltres del que jo he explicat. Si... No, la veritat que no. O sigui, és un tema que he eixit avui. Sí que tenim constància també, o sigui, mos arriba també el que has dit, que absolutament tots els detinguts són part del Frente Orellut, però les fonts oficials no diuen res més. Nosaltres tampoc podem dir molta cosa més, en gran part per desconeixement. I això. Teniu... perdona, Joan, anaves? Sí. Sí. L'altra cosa que et volia preguntar és el tema de la resposta. No? Vau fer una concentració diumenge. Diumenge va ser, dissabte després, no? En protesta, no sé, valoració un poc de la reacció de la en Castelló, de la gent del poble, dels col·lectius diferents, o no sé. A veure, va vindre moltíssima gent a la concentració, la veritat, o sigui, se va mostrar el suport de gran part de la població de Castelló cap a nosaltres i la repulsa cap a aquestes actituds. Pel tema de col·lectius, pues sí, n'hi havia uns quants col·lectius. Nosaltres no vam fer una crida de col·lectius que vinguérem, nosaltres convocàvem com a Cosa Nostra, que n'hi hagueren certs oportunismes per part d'uns o d'altres per igual penjar-se alguna medalleta o alguna solidaritat buida, el que sigui, és un tema a banda que tampoc ha d'entrar a valorar, però sí que en general va vindre a un munt de gent. També dir una vegada més, o sigui, en la línia del que estàvem dient, que en la concentració nosaltres vam organitzar un cordó de seguretat propi perquè
cal subratllar-lo, no mos fiem de la policia, ja sigui local o ja sigui nacional. Ells treballen defensant uns interessos. Quan se fa policia no trie un treball, sinó que tria un bàndol, i nosaltres som conscients d'això. I actuem en conseqüència, autoorganitzant-nos i en tot el possible. Per alguna persona que no sàpiga, el que ens estigui escoltant, què és la Cosa Nostra, a veure si feu coses terribles, què és el que es fa al casal? No deixa de ser un casal popular. Què feu? Sí, bueno, expliqueu què feu, què sou. Claro, a Castelló les festes funcionen de manera diferent a les de València, o sigui, són moltíssim més populars. Les de València quasi que funcionen només a partir de les falles, que són pues, els xiringos estos en finançament públic i tal. A Castelló això està d'alguna manera també, estan les gallates, però a banda estan les colles, no? Pues les colles, per norma general, no tenen un finançament, no tenen un finançament públic ni tenen un finançament institucional i organitzen les seues festes. En aquest marc, la Cosa Nostra és una colla que va néixer ara fa 16 anys, una colla que ens definim com antifeixistes i que tractem això de poder fer una festa autogestionada que no caigui en les lògiques de consum ideòsic que se proposa des de les institucions. Uh-huh. I bueno, o sigui, no estem només en Madalena, fem activitat durant tot l'any, és un espai un poc de un punt de trobada on se poden veure des de actes que se fan xerrades, presentacions de llibres, concerts, etc. Uh-huh. M'agradaria tornar a el que es va viure aquell dia. Com, què van fer els pares en els fills? Que una persona que potser no tinga relació en algun grup antifeixista, per la qüestió que siga, però que ens escolte, com podria, per a que empatisse la situació d'estar en fills menuts, en xiquets menuts, en algú que t'ha convidat a estar en aquesta situació, com va ser això? Què van fer els pares en els xiquets menuts? Pues a veure, jo no podria donar dades concretes perquè també, o sigui, jo ho vaig viure com una persona qualsevol de les que estàvem allà, va ser un moment que dins del que cap va ser prou ràpid, però vaja, que el que se va veure després és que va haver una gran desbanda i va haver molta gent que ja aquesta nit ja no va tornar de festa a la Cosa Nostra. O sigui, nosaltres no vam parar tampoc la nostra activitat ni aquesta nit ni durant tota la setmana perquè, com van dir, no volíem caure ni anàvem a caure en actituds de derrotisme, això no mos anava a espantar i així no ho vam demostrar, no? Però sí que és de veure que aquesta nit, després de les agressions, va haver molta gent, entre elles pares, famílies, que ja no van tornar. Tenc que per por. De fet, seria un poc l'objectiu, no? de la agressió és aïllar, no? Socialment espais com la Cosa Nostra, que la gent no s'atrevisca a anar, no? Un poc en la transició, quan se feien, posaven bombes en els aplecs populars, també de un poc este objectiu, no? Mm-hmm. Que en aquest sentit heu vist que després d'aquesta agressió ha baixat la quantitat de gent que ha anat els dies següents. Hi havia por entre amics, no entre vosaltres que formeu part, però entre amics, no, mira, millor no anem, millor en aquesta gent preferim no estar perquè pot ser que tinguem algun problema, no per ells, sinó perquè altres persones vulguin agredir-nos per estar allà. Pues no sabré què dir-vos, la veritat. O sigui, jo en cap moment vaig viure aquesta situació des de la por ni en cap moment vaig deixar d'anar. Jo sóc membre de la Cosa Nostra i pues, tenia tasques a desenvolupar, no? Però que en cap moment les vaig viure des de la por i per lo menos la gent que n'hi havia allà no pareixia que ho estigués vivint des d'aquesta posició. Uh-huh. Teniu pensat, o no sé si ho heu fet ja o no, personar-vos de forma legal, posant denúncies d'alguna manera, no sé com, si està articulada jurídicament la Cosa Nostra o no, o això, aneu a prendre mesures de forma legal? Són coses que s'estan gestionant, però
o sigui, que per tant no podem, no puc donar més informació, però més enllà d'això, el que hem de deixar palès és la connivència que n'hi ha entre les institucions, la policia i el feixisme al carrer, no? Igual ens hauríem de preguntar de què serviria ficar aquestes denúncies, si serviria més per a exposar-nos més a nosaltres, si tindrien algun objectiu en si, sent realistes. Nosaltres, la policia mai ha vingut allà per ajudar-nos i no pensem que ho estiguem fent ara. Si tot això ha transcendit cap a on està i ha agarrat el to mediàtic que té, no pensem que sigui perquè la policia hagi volgut que vagi ahir, sinó perquè ha sigut una agressió greu, ha cobrat molta veu i per tant la policia s'ha vist obligada per força, per la pressió pública, a fer una investigació. Nosaltres, no sé... Que recordem que la primera informació que va eixir, llançada des de departaments de comunicació, va ser baralla entre radicals. Després, quan es va contrastar la informació, es va saber que no va ser una baralla entre radicals, sinó que va ser directament un atac a unes persones que estaven de festa. Crec que és important, no?, de subratllar això. Tu creus que ell s'ha superat aquesta situació? Perquè fins i tot Hortolà, que Compromís ha demanat la seva dimissió, no sé, suposa que vosaltres vos sumeu també o no? Sí, bueno, per un costat, pel que fa a la gestió que pot estar fent l'Ajuntament, no entrem a fer valoracions, però sí que és de veres que és molt torpe. O sigui, la versió que avui dia manté l'Ajuntament és que va ser una baralla entre radicals i ja està, quan està clar que l'opinió pública no és el que sosté. Entonces, nosaltres pensem que sí que estan en aquest moment de pressió. Que si demanem la dimissió d'Hortolà o no, òbviament per nosaltres Hortolà és un enemic perquè és el responsable polític de tot el que ha passat. O sigui, Hortolà és el que ha permès aquesta escala de tensions i el que ha permès que se doni el context polític per a que se donin aquestes agressions i per a que... Un senyalament públic. Claro. O sigui, nosaltres fem i no mos amaguem i se senyalament públic, encara que hi digui el que vulgui, per permetre i per permetre el context en el que se faci això. Ara bé, parlar de la seva destitució o no, sincerament, per a què? Per a ficar a un altre? Mm. O sigui, des de la cosa nostra no pensem que la política institucional porta a cap lloc. Mm-hmm. Volem dir... si Compromís està en les institucions o si Podemos està en les institucions, el feixisme al carrer no deixarà d'existir, no, no desapareixerà. Venim d'uns anys en el que la socialdemocràcia ha estat a les institucions i a la vista està que no ha desaparegut. O sigui, és un límit que des de les institucions, per molt que se digui i per molta campanya electoral que se vulgui fer, no se pot superar. Com se pot acabar en el feixisme? Pues, nosaltres el que pensem és que organitzem-nos conscientment en espais com estos, en espais autogestionats on som la classe treballadora dels barris els que decidim quines festes volem i de quina manera les fem, i ja no de festes sinó del plantejament d'oci i de cultura i tal. Uh-huh. Entonces, que si demanem que tiren a Hortolà la dimissió d'Hortolà, ficaran un altre. Mm-hmm. Joan, no... el que passa és que sí, més enllà de la agressió aquesta que és molt greu, diguem, jo trobo greu en el sentit de, a banda del ferit, que va ser molt greu, de tal qualitatiu, no? És diferent atacar, trencar les vides a un casal quan està tancat, que atacar una festa amb centenars de persones. O sigui, jo crec que és un salt qualitatiu. I clar, el que veig és que en certa forma, i això és la part per a mi perillosa, perquè pot marcar un precedent per a altres llocs, no? Que Castelló mateix és com una espècie de laboratori, no? On l'extrema dreta està al comandament de la policia, uh-huh, i comencen a passar coses rares al carrer, diguem, no? I hi ha una connexió molt, molt directa. Això Recordem que Hortolà va ser un dels advocats dels encausats de les agressions feixistes del 9 d'octubre. No, és que va a més. O sigui, una de les concentracions més violentes que va haver davant d'una seu del PSOE a l'estat espanyol, excepte les de Madrid, va ser la de Castelló, que la convocava Hortolà des del seu Instagram. O sigui, el que aparenta
és que el cap de seguretat de Castelló es dedica a promoure delictes en lloc d'aparar-los, no? Ell diu que la Cosa Nostra s'ha de tancar i va en un grup de nazis i ataca la Cosa Nostra. Ell diu que s'ha d'anar a la seu del PSOE i va en un grup de nazis a la seu del PSOE i fan disturbis al mig de Castelló. O sigui, és un tipus de relació, diguem, entre el responsable de mantenir la pau i no és el bomber piròman, no? O sigui, ell, en principi, la seva tasca és que no hi hagi delictes i sembla que se dediqui justament al contrari. I jo trobo que sí que creu, sí que és cert que estigui a Ortolà, no, potser no té molta importància, però que sí que estigui a l'extrema dreta davant d'institucions, no? De l'extrema dreta, no sé com dir-ho, desacomplexada, no? No la, el PP que intenta mantenir igual, mantenir més les no? Ser un poc més sí, like. Això està clar, però tampoc hem de caure en el discurs de la por, que, o sigui, que és el que podem veure en campanya electoral, de votar-nos a nosaltres perquè si no viene l'hombre del saco, o vota-nos a nosaltres perquè som de Guatemala, Guatepeor, pues mejor Guatemala. O sigui, no hem de caure ahí. També que està clar que el responsable polític que és, o senyalem a Ortolà, està clar que és de Vox i està clar que Vox i l'extrema dreta i les forces reaccionàries com és el PP, que tampoc hem de... O sigui, s'està comentant molt poc, però el PP també està en l'Ajuntament, l'alcaldia és del PP i la mateixa... El pot destituir en qualsevol moment. Claro. Bueno, i de fet, en el primer plenari, Begoña Carrasco va evitar... Claro, però... Evitar condemnar els fets, no com un atac feixista. És que pràcticament ha condemnat més Ortolà que Carrasco. Sí, després sí, sí. De les últimes paraules, sí. Però també hem de deixar clar que la Cosa Nostra té 16 anys de vida i durant els 16 anys de vida que té la Cosa Nostra ha patit assetjament institucional i policial contínuament. O sigui, i a Castelló ha estat manant el PSPB en Compromís i mentre es manava la socialdemocràcia a Castelló, la Cosa Nostra... patíem també s'assetjament i la repressió. A la Cosa Nostra ens han presentat el local, hem vist com per fer cinema al carrer ens enviaven a la policia... Vos han prohibit posar les cadires a la plaça? Completament. Uh-huh. O sigui, ens han prohibit fer moltes coses. Està clar que aquesta escala de tensions per part de Vox és molt pitjor que quan està el PSPB i Compromís, absolutament. I no volem tampoc ficar-les en el mateix planol, però també pues, ficar damunt la taula que és, al final el que estem fent activitat i els que ens estem organitzant són nosaltres i que aquest assetjament policial institucional l'hem patit sempre. Uh-huh. O sigui, i el que se mos pot vendre a vegades com una solució, igual no és una solució del tot, sinó que és un parche que pot fer que les instigacions no siguin tan violentes i tan virulentes com és el cas d'ara. Uh-huh. Dos preguntes per anar acabant, José, que t'agraïm moltíssim que hagis vingut fins als estudis de Ràdio Clara. Una, quina és la, per entendre també, quina és l'edat de la persona més jove que està a la Cosa Nostra? Per entendre que pot ser que siga el fill d'algú, el nebot d'algú que estiga patint aquest tipus de violència. Pues jo diria que té, no sé si 16 o 17 anys. La persona més jove que forma part de l'assemblea. I després, per una altra banda, una altra cosa que m'agradaria saber és, penseu que el que es volia fer era provocar-vos? És a dir, en algun moment heu pensat que el que volien era que vosaltres responguereu per a poder casar-vos i dir, mira, aquesta gent ha respost de forma violenta? No sabria què contestar. O sigui, nosaltres el que vam viure és que estàvem allà de festa, ja vam patir l'instigament per part de la policia durant el matí, durant tot el dia, i que com guinda del pastel per la nit, completament desprevinguts i sense cap provocació ni res, va aparèixer gent en palos i va començar a colpejar. Uh-huh. A gent pues, que estava de festa i que no estava en disposició de tindre cap baralla com diu o com ha sostingut l'Ajuntament, no? Uh-huh. Joan, no sé si tens alguna pregunta més. Hauríem d'anar... Sí, jo crec que toca ja parlar d'esports, no? Bueno, no només parlar d'esports.
Moltes gràcies a José de La Cosa Nostra. Recordem que si alguna persona està al YouTube, de moment no hem tingut cap comentari i entenem que han entès que quan mostràvem en imatge una taula buida era perquè no volia donar la seva imatge. Podem sentir el seu testimoni, però no volia exposar-se i nosaltres tampoc hem cregut que fora necessari exposar la seva imatge i la seva cara per això, per tindre algun tipus de represàlia. T'agraïm molt que hagis vingut fins als estudis de Ràdio Clara, al podcast de La Nostra Veu, el diari del País Valencià, i molta sort i estem pendents de que no passen més atacs feixistes, que és el nom que s'ha de posar sense cap tipus de paliatiu en Castelló o en qualsevol lloc del País Valencià. Moltes gràcies. A vosaltres. Joan Canela, gràcies. Et quedes per al següent o...? M'encantaria, però no puc. Bueno, pues això que vas a perdre. Nosaltres continuem així al podcast del diari La Veu del País Valencià i d'ací a uns segonets anem a sentir a Sebastià Carratalà, que ens va contar les coses més importants que podem trobar aquest cap de setmana en La Veu dels Llibres, i amb Sebastià Carratalà anem a passar just després a la entrevista amb José Mocholi, corredor de llargues distàncies i amb una llarga trajectòria. A veure què ens ha de dir Sebastià Carratalà. Va. Bona nit. Dissabte, a La Veu dels Llibres, la revista d'informació i crítica literària de Diari La Veu, publiquem una entrevista d'Enric Humbert Reixac a Josep Maria Folquet i Eduard Santiago, traductors de les elegies de Duino i de Sonalls d'Orfeu, de Rainer Maria Rilke. A més, Faust Ripoll comenta Joan Fuster, escrits sobre el tirant lo blanc, de Mireia Ferrando, una monografia que mostra l'interès de l'escriptor de Sueca pel tirant i quina lectura en va fer. Per part seua, Rosa Planas ressenya Liorna, d'Ariel Serra, un títol que fa referència al port de destinació dels xuetes mallorquins, els jueus conversos de l'illa, un lloc on coneixien la vida lliure dels seus correligionaris. En aquest número, Lourdes Boigues recomana el projecte Gènesi, de Manel Álamo, una novel·la juvenil de ciència-ficció que narra l'aventura de Laia Blanc, una jove que es trasllada des del seu poble fins a Silicon Valley per a participar en un projecte que canviarà el destí dels terrícoles. D'altra banda, Daniel Grau aconsella Matterland, Màtria, de Rose Auslander, una poeta nascuda a Ucraïna el 1901 i morta a Alemanya el 1988, un volum que ofereix una mostra de la poesia marcada per un dels episodis històrics capdals del segle XX. Finalment, aquesta setmana també podem saber quins són els més venuts a Vila Llibres, de la Vila Joiosa. Tornem amb el podcast de La Nostra Veu. Moltíssimes gràcies, Sebastià Carratalà, per el que ens has comentat, eixes cosetes al respecte del que podem sentir a La Veu dels Llibres. Vinga, anem amb Pepe Mocholi. Hem posat esta cançó perquè la teníem predeterminada. No sé si t'agrada esta cançó, Pepe, o no. Molt bé, sí. Vull que agrair-vos d'antemà que m'hagueu invitat, sí, convidat, i vos contaré pues, lo que me pregunteu. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per vindre. Fem això, una piqueta, una passadeta ara a parlar d'esports, que hem començat en esta muixaranga de fons. Pepe, a veure, què ens has portat? Què ens has dut? Perquè has dut així una quantitat de coses i de premis i tal. Per a qui no et conega, com et definiries? 42 vegades has corregut la Marató de València, 75 anys, continues anant a campionats d'Europa, a campionats d'arreu de tot el territori espanyol. Que eres l'incansable de l'atletisme i de pues això, de les carreres de llarga distància, els comentaves abans, i cada vegada vas fent carreres de velocitat, fins i tot. Hem comentat prèviament que en 17 segons fas els... No, en 35 segons fas el 200 metres, no? Sí, bueno, jo, lo primer de tot és mantindre la salut. Vale? Haver estat tants anys corregent
És perquè el primer era pues, cuidar-me de la salut, perquè jo era autònom, com t'ha comentat antes, i no podia estar de baixa. Entonces, si jo no treballava, pues, no menjava. Entonces, lo important, sobretot, és la salut. Jo no m'ha preocupat molt de fer grans coses, sinó mantindre'm, més que res. ¿Vale? Jo es comencé en el Sahara en l'any 70, allí que estava fent la mili. La mili. Allí, pues, claro, allí no teníem ningú poble ni res, anàvem a estar 14 mesos i l'única forma de no tornar-te en poc boig era pues, aixir a correr. ¿Vale? I allí es comencé a agarrar l'afició, després m'entere que en València fan la primera marató, i jo, bueno, pues jo m'apunte a veure què passa. Patí molt, la vaig córrer, després torni 8 anys més fins que aconseguí 2,52 en la marató, i ahir ja vaig decidir que era millor ajudar en els últims per apoyar, perquè si algú necessitava la meva ajuda, pues estar en ells i acompanyar-los està a la meta. He tingut moltes anècdotes, he acompanyat a gent de molts països, m'han donat sempre la gràcia, els ha donat tau i els ha fet algun massatge, bueno, i sempre bé. I després de córrer la marató he fet també, s'ha tuit macrofondos, com anar de València de Mus, València a Fuentelvillana 3 vegades... És la que tens ahí ensenyant-la en imatge. Este cartelet, ¿vale? Són 165 quilòmetres en quantes etapes la vas fer? Tres etapes. Tres etapes, 165 quilòmetres. Sí. Divendres per la Prat, dissabte i diumenge de matí. Uh-huh. I després fi una que anàrem a Andilla, baixàrem per l'Obispo, al riu, al pantano, i després anàrem a Utiel, que això sigui de 185. 185. Sí, això sigui més bona encara, però... Com no havia dorsal i era tot a veure qui aguantava més, pues m'agraden més que les carreres que vas en dorsal que vas a mort. Després es començarem en el circuit de la Diputació de València, corregui 14 anys seguits, vaig guanyar, vaig que seguirem dos vegades, que di segon, tercer, quart, quint, bueno, bé. Després es començarem un circuit en Ribarrotxa, per ahí... Però el teu club és el de Catarrota. Bueno, el meu club és Correcaminos també, però Després passi a la pista i entonces ja estic en el Catarroja, que és el que té equipos, que anem per Espanya, correguem per equipos. Ara no fa molt, quedarem campions mixtos en Durango, en Bilbao, en el campionat d'Espanya de pista. Uh-huh. ¿Vale? Després he corregut el circuit d'ací de València, el guanyit 3 anys seguits totes les carreres, 33 carreres seguides. ¿Vale? Después vais a pasar al circuito de la Albufera. Has estat també en la selecció. A la selecció espanyola també has estat. Bueno, he estat representant d'Espanya, si tinc dorsals del Mundial o de un europeu, no? Majoritàriament en categoria màster. Màster, sí. Bueno, el circuit de la Albufera, per això, guanyi 5 anys seguits totes les carreres també. No sé, com... estic en el canvi, estic més fort que els que estan en l'oficina que van a córrer, pues les meues cames responen millor. Serà, i no tinc ningú problema. He participat en molts campionats d'Espanya, tinc 45 medalles de campionat d'Espanya, que són 12 o 14 de primer, 12 o 14 de segon, i després de tercer, que n'hi ha un 8 o 10. Enguany, ara fa uns dies, en Castiguin Sant Sebastián, i guanyi el 3.000, que di el segon en 400, i el tercer en 1.500. Si hi ha alguna persona que pot ser té afició a córrer, sí. Però que no... no s'anima a federar-se o a participar en carreres federades o en un club, sí. Què els diries? Com els animaries? Bueno, lo primer que pensen que l'estrès és lo primer que se lleva. Quan estàs correguent, el cap no pensa, ¿vale? La sang se coneix que se'n va a les cames. Jo a vegades he comprovat de comptar els postes que n'hi ha en el carrer on vaig jo caminant. El que fa 5 o 6 postes ja no pots comptar. El cap ja no funciona igual, se'n va i entonces te relaja i estàs millor pel dia siguem treballar i pel que siga. Si tu vas d'un treball que estàs tot el dia com jo he estat, a millor 10 hores seguides treballant i te senten al sofà, al cent de mà no te pots alçar. Però si te'n vas a correr una horeta, te pegues una bona dutxa i fas uns estiraments, perquè lo important del correr és primer fer musculatura, ¿vale? Després baixar les pulsacions del cor, fortalir el cor i que les venes del cor s'amplien, ¿vale? I després els pulmons que aporten oxigen al cor perquè funcioni millor. Entonces, si tu vas a correr una hora, dia sí, dia no, ¿vale? En cuidado. Sempre que tingues dolor o tingues alguna molèstia, te pares, te'n vas a casa i demà vindrà un altre dia. Mai correr en dolor jo. És de més que fas que el que vulguis.
però tots els que començaven la meva edat fa 40 i pico d'anys, no queda quasi ningú. És el que ens comentaves abans, sí. Ades, no sé si vols parlar del tema o no, que clar, que trobes que ara el que passa és que vas a algunes carreres i no hi ha massa competència del teu sector, de la teua categoria. Sí, és que, claro, ara mateix en el 400 metres sol està José Luis Romero, que és de Durango, que és el que guanya tots, però això és un superclasse. Si no està ell, guanyo jo, segur. Entonces, sabent que ja vas a tindre una medalla, pues no té la il·lusió com si n'hi ha 14. Jo l'any passat fiu una carrera que se podria veure que és algo, una carrera molt bona pa aprendre a correr. He fet una carrera que així en 6. Quina carrera? En el 400 metres, campionat d'Espanya, en quin poble era? Era en Andalusia. On fora. Bueno, jo isc arrimat a la corda en la pista, l'últim, i es veig a tots davant. Jo era el més vell, perquè en guanya passa 75. L'any passat encara el més vell de 70. Jo es comença la meva marxeta, al meu cap, a que jo tenia que fer la marca meua i oblidar-me des de més. I poquet a poquet, metro, al final guanyo jo. Uh-huh. ¿Vale? Són carreres que si ixes, veus que ixen ràpid i te'n vas darrere d'algú, mal. Tens que tindre el coneixement de saber el teu cos a quina marxa va cada 100 metres. Uh-huh. I aguantar, i saber, claro, jo calculo en el rellotge, pues, cada carrera, si de 800, 1500, a la velocitat que tinc que anar, pues 22 segons el 100, 20, 17... Si hi ha alguna persona que ens estiga escoltant i sí. Que potser no sàpiga massa d'esports, normalment el que sol ser més habitual és que els corredors facin primer l'etapa jove, sí. Velocitat, sí, i després, conforme van passant els anys, es van passant cada vegada distàncies més llargues i més de resistència, perquè la resistència sí que està estudiat, que és una cosa que... És lo lògic. Sí. És el més lògic. Però tu vas fer el camí a la inversa. Al revés. Saps per què? Més que res. Perquè ja estic cansat de fer quilòmetres. Entonces una pista, fer 800 metres acaba en seguida, o fer 1.500. Jo tinc, crec que són 3 vegades la millor marca d'Espanya, 1.500. Que di en Turun, Polònia, del campionat del món, el quint. Me guanyaven dos australians, un europeu i un americà. En 1.500. ¿Vale? Ara tinc el rècord de la milla en Espanya, des del 70. Fiu 6 minuts i un segon, 1.609 metres. En màster. Perquè la categoria màster, de on a on va? De 35 a 100 i pico. Hasta que s'acaba. O sea, tu tens rècord. Ara, de 70 anys, quedarà ahí marcat ja, i serà un poc difícil de superar, perquè el baixí 21 segons de lo que havia. 21 segons? Sí. ¿Vale? I podia haver guanyat dos catalans, que entrarem els tres junts, però tingui la sort de treure el cap per davant d'ells. Uno és Fabián Campo, que té moltes medalles de campionat d'Europa i alguna del món, i estiguem a la tria en Sant Sebastián, guanyar ell el 1.500 i jo plegui rere, claro. Uh-huh. I bueno, ella plega el segon, perquè havia un altre català que també ho fa molt bé i no sé què passar, però guanya l'altre, que no devia haver guanyat, però són coses que passen. Què es podria fer? Sí, sí. Digues, no. Que no, no, però és que, parlant de córrer, el més important és saber el teu cos. Jo, els entrenadors poden fer un entrenament per una persona de 20 anys, de 30, de 40, 50, però a vegades una persona de 30 no té la mateixa capacitat de recuperació com té altra persona que té 60. Uh-huh. Entonces, jo la primera prova que me feren era fer una volta al circuit a tope i veure els dos minuts el meu cor com anava. Uh-huh. Antes de jo tindre ninguna medalla, no? I jo passi de 170 a 90 en dos minuts. Pulsacions. És molt difícil que en dos minuts de 170 pulsacions passes a 90. Entonces l'entrenador me digué que havia allí, diu, tens que vindre perquè tu seràs campió d'Espanya si vols, però tens que cuidar-te i entrenar, claro. Uh-huh. I m'ha anat bé, perquè, claro, tens que saber sempre, pues, la teua capacitat, ja està, és que no és més, i esperar que se facin vells i es facin mal els genolls, el tobillo i tot, i els de velocitat acaben tots rebentats dels tobillos i dels genolls. I dels genolls. Claro, perquè fan... És un impacte molt gran, clar. Anar a una velocitat. Si jo el 400 l'han passat en Calfiu
a 3.07 el quilòmetre, anar a 3.07 el quilòmetre és anar molt lleuger, que són més de 20 quilòmetres per hora. I això impacte que fas en la pista, pues, la gent jove no aguanta tants anys. Entonces, normalment, jo tinc un amic, crec que és de Toledo, Talavera, que es comença a correr quan la dona li digui, escolta, tu jubilat, així no t'hi vull veure, així és que així a caminar o passejar. El tio comença a caminar i jo que anava bé, i és un campió del món. Després de jubilat es comença a correr. No és que venia a córrer de quan tenia 20 anys, no, no. Sin embargo, este de José Luis Romero de Durango, que és velocista, que és de 100, de 200, i se guanya tot, no? I si ja als 14 anys ja estava corrent. Però el que me comenta ell a mi és que jo no vaig a fer sèries a la pista. Jo només vaig a la muntanya que tinc així grans i me'n vaig a pujar i a caminar, i fortalir les cames. M'agradaria també preguntar-te, en tota la teva experiència que tens després d'haver estat en molts llocs i tal, quines coses necessitaríem al nostre territori, al País Valencià, a diferència d'altres, incorporar? No sé si en política esportiva o coses que tu creus que es fan bé a altres llocs i hauríem d'incorporar, s'haurien d'incorporar. Hombre, te vaig a dir una anècdota. L'altre dia, quan jo guanyé la carrera del 3.000, el primer que me felicita és el que ha estat de president o de la Federació Catalunya. Així no n'hi ha ningú que te felicite ni te apoye ni se fan... No n'hi ha voluntat, però no hi ha reconeixement. No n'hi ha reconeixement massa, Sí que n'hi ha periodistes molt bons que a mi m'han reconegut, com Xavi Blasco, que està en Apunt ara, està al Canal 9, sí, m'ha donat totes les oportunitats, m'ha fet diverses entrevistes, molt bé, però la gent de la federació n'hi ha vegades que té molt que desitjar. I ahí és on està la clave, en fer proves perquè la gent vagi a gust i siguin un poc reconeguts. N'hi ha hagut 3 o 4 anys que no hi ha una simple medalla d'aquestes. ¿Vale? Ahí les tenim en imatge. Alguna, sí, alguna n'hi ha medalles, jo n'hi tinc 40, 45. ¿Vale? Però en València és que falta. Sin embargo, en lo popular, en lo que se fan les carreres per així, sí que n'hi ha prou ambient. Està gent apoyant lo popular. I la Marató de València han aconseguit que siga de les 2 millors o 3 del món. Del món, sí que és de veres. En l'àmbit d'instal·lacions, què creus que falta comparat en altres llocs, així en les instal·lacions esportives? Jo crec que falta prou. No, estan bé, però falta. Perquè recordem que tu has estat en Polònia fa poc. En Castelló, jo he anat a córrer diverses vegades a Castelló i està millor. L'estadi de Castelló està millor que el d'ací de València. ¿Vale? I si vas a Elda o a Elche, ara tinc d'anar a Crevillent a correr 10 quilòmetres, Campionat d'Espanya, falta. I n'hi ha pobles, jo què sé, a Manises n'hi han fet una mitja pista ara, en Quart de Poblet n'hi ha una altra, però no, li falta molt a la pista. En Burjassot havia una també de cendra, que allí estava bé, però crec que en la pista falta reconeixement i que s'organitzen millor les coses, perquè el Catarroja, que jo estic, organitzem la meitat de proves perquè no hi ha ningú que les organitzi. Per què no les organitzen? Pues perquè falta apoyo polític, apoyo econòmic, i ja està, no n'hi ha altra. Recordem que sí. Clar, tu la gran majoria de viatges que fas per a competir, ara ens comentaves fora de micro que havies d'anar al campionat d'Europa. No, ara n'anava... Quin campionat era? A Suècia, al campionat del món. Ah, el del món, perdona. Però, si anem la parella, que sempre anem junts a tot, m'ho va costar més de 3.000 euros per anar a un puesto que anem a ser 3. I la il·lusió de guanyar allí una medalla pues, no és molt gran, perquè allí va anar molt poqueta gent. I, claro, en la vida tenim coses pròpies, personals, que són primer que anar a córrer. Entonces, quan te veus en la duda de si gastes diners així o allà, jo els gaste, em toca. Clar. Sí, com ha de ser i com toca. Tenia molta il·lusió d'anar al campió del món i estar ahí. Enguany teníem possibilitat, entre tres, en un cross de ser campió del món. Però li ha tocat avui a una Saragossa, dic, José Antonio, ho sent molt, però jo no vaig a Gothenburg allà. Per què no? Perquè jo els diners es necessito per altra cosa. No puc anar allà a malgastar, diguem, els diners. Sí, vaig a portar una medalla o el que sigui, i què? Pues això no me dona menjar.
Clar, això està molt clar. Com veus a la gent jove en general que ve fent els nous màsters que es van incorporant? Creus que és una cosa que s'instal·larà en la societat? Que persones amb la teua edat continuaran correguent, fent esport, tenint hàbits de vida saludables, o creus que és una cosa que cada vegada està desapareixent? No, jo crec que els màsters a partir de 35 anys estan ara amb un to qualitat. Han vingut gent molt bona als màsters. I tant, 35, 50, 55, n'hi ha gent molt bona, Uh-huh. Molt bona, I se veu il·lusió. Però, claro, si no tenen alguna satisfacció, clar, això se perd. N'hi ha una altra cosa que n'hi ha... Jo he conegut xiquetes i xiquets, menuts, 10, 12, 14, 15 anys, que han anat molt bé, però apleguen els 17 o 18 i ja l'han fundit. Tinc una experiència que me vaig enfadar prou. Un senyor que portava a una pista, allí en quart, una xiqueta que tindria 8 o 10 anys, i l'estava forçant com si fos allò, jo què sé, una màquina, com si fos, i tienes que correr más, i tienes que fer això, i tienes que fer l'altre. Jo sabia que la xiqueta anava a un club i tenia un entrenador, i toqué, i dic, aquesta xiqueta en 3 anys més la rebenteu, no té el cor, no té les cames per fer el que son pare està fent-li. Dic, això mal. I acaben mal. L'esport com a hàbit de vida saludable i no com a objectiu de competició per se. Sí. No, això seria... És que és per tindre qualitat de vida. Perquè de l'esport... Mira si n'hi ha clubs de futbol. Jo he sigut Uh-huh. 10 anys president i entrenador de futbol, de xiquet. Ningú dels que ha tingut jo plegat a ningú puesto. És que rebentar els xiquets de 12, 14, 15 anys perquè no pleguen a ningú puesto, fer-los disfrutar. Hi ha que disfrutar, hi ha que anar allí a gust, no anar en la pressió dels pares, que n'hi ha pares que pressionen els fills d'una mala manera. Ahí no se pot aconseguir fer deportistes. Sí, fins que tinguin l'il·lusió, però quan troben altre al·licient que els agrada un poquet més i no estiguen tan obligats, que faig un sacrifici això, pues se busquen la vida i se'n van, i te quedes tu i les zapatilles, a son pare o que siga. Mm-hmm. N'hi ha que fer coses agradables perquè la gent disfruti, no perquè vagin ahir a veure qui és el millor, perquè això no importa res. Uh-huh. No importa res. Uh-huh. No sé si hi ha alguna pregunta que no t'he fet i t'agradaria que et fera. Ens queda res per acabar, Pepe. No, pues, jo tinc una satisfacció gran que ni un dia s'agunto, hi ha una xiqueta de Correcaminos que porta els apellors del meu fill, Xus, que me digui, Pepe, vols vindre a ajudar-me a veure, era mitja marató, ajudar-me a veure si faig marca, i jo dic, vale, serem els dos. I estigué tot el camí, diguem-me, vés-te'n, que no vas a guanyar. Ella feu marca, jo sigui campió d'Espanya de 21 quilòmetres. Entonces, això se queda gravat. Aixes coses se queden gravades. Quan fas algo per els demés, i damunt, te recompensa. I la vida sempre te recompensa. Si fas algo bé, trobes bé, però si fas mal, com certes coses que he sentit jo fa un ratet, això acaben mal. Mal. Jo crec que és molt complicat acabar en una idea i una lecció de vida millor que la que acabem de sentir. Moltes gràcies, Pepe, per vindre fins ací, per este ratet curt però intens. Podríem dir un poquet? Sí, ens queden 30 segons. 30 segons. Jo estic en l'organització d'una caravana republicana que se fa al cementeri de Paterna el dia 14 d'abril. Us convido a tots els que m'esteu sentint a veure si veniu. Vale, gràcies. Adéu. Ahí està. Si vols dir alguna coseta més al voltant de lo de l'Horta, també... No, l'Horta, jo sempre he estat per defensar de l'Horta i també tinc molts problemes. Parlarem un altre dia. Però això, si vols un altre dia, ho parlem. Ja he vingut així a parlar de l'Horta 3 vegades, fa molts anys. Un altre dia. Vale. Queda pendent. Caravana gràcies. Republicana, recordem el dia 14 d'abril, dia de la República. Sí. I doncs aquesta plataforma per lluitar, per recordar aquesta memòria republicana i els valors republicans, que no són només els de la República, sinó que van molt més enllà. Nosaltres, bon anem. Moltíssimes gràcies, Pepe, per haver-nos acompanyat així en el podcast de La Nostra Veu. I ara vos deixem amb la programació habitual de Ràdio Clara. Això ha sigut La Nostra Veu. Recorda't, agermanat al diari La Veu del País Valencià, agermanat a laveu.com. Moltes gràcies per haver estat ahí. Del Senia al Segura, el podcast del diari La Veu et saluda.
Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sóc.